Aquests collars funcionen a través d'una aplicació mòbil i va per satèl·lit i porten una targeta SIM. Llavors, nosaltres amb l'aplicació mòbil el que ens permet és poder fer uns tancats virtuals. Quan s'acosten al límit que tu li has marcat virtualment en el telèfon, els hi comença a fer un so. I quan arriben al límit els hi fa una petita descarga elèctrica. I això ens permet tenir les vaques supercontrolades i saber on són en tot moment. Aquest sistema ens permet no haver de posar tancat físic, que també vol dir una despesa bastant important i sobretot de manteniment. I això què vol dir? Doncs que podem fer una major neteja dels boscos, prevenir incendis i recuperar pastures. El ramat va menjant-se aquesta vegetació, a més la va aixafant, i com a tercer objectiu també el que està fent és fertilitzar el terreny. I el mateix ramat el que fa també és potenciar l'existència d'aquesta pastura. I això ens permet tindre sistemes agroforestals que són resilients i resistents davant dels incendis forestals.